Bona tarda a tothom, els que esteu presents i els que ens pugueu estar seguint en línia. Avui, dins del cicle Dijous de Ciència i Tecnologia 2022, tenim la satisfacció de comptar entre nosaltres amb en Salvador Barberà, que és professor emèrit d'Economia de la Universitat Autònoma de Barcelona i de la Barcelona Graduate School of Economics. Ell és una persona molt coneguda per tota la seva trajectòria als Estats Units durant uns anys, després a Catalunya, a l'Estat, etc. Una ressenya breu de la seva trajectòria. L'any 75 va obtenir el doctorat d'Economia per la Northwestern University a Illinois, Estats Units. És membre de la Societat d'Econometria i ha estat guardonat amb el Premi Rei Joan Carlos I d'Economia i el Premi Rei Jaume I també d'Economia, el Premi Nacional d'Investigació Pasqual Madoz, el Premi de la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació, la Medalla Narcís Monturiol i també és doctor honoris causa per la Universitat Pablo de Olavide de Sevilla. Per tant, una persona àmpliament reconeguda i multipremiada. Com a investigador, s'ha centrat en els camps de l'economia pública, els incentius, els serveis públics i la teoria del joc. És expert en teoria de l'elecció social, el disseny de mecanismes d'elecció no manipulables i l'anàlisi dels procediments de votació. Els seus articles han estat publicats a les principals revistes especialitzades en economia. A més, el professor Barberà, en Salvador Barberà, ha estat president de la Society for Social Choice and Welfare i de l'Association of Southern European Economic Theorists. Ha participat en moltíssimes iniciatives sobre la millora de la universitat i la seva reforma i també sobre la promoció de la internacionalització de la recerca. Alguns segur que teniu present que va ser el primer director de la Institució Catalana de Recerca i Estudis Avançats, ICREA. Això va ser entre els anys 2000 i 2004 i també va ser entre el 2004 i el 2006 secretari general de Recerca i de Polítiques Tecnològiques del Ministeri d'Educació i Ciència. La xerrada que ens farà avui porta per títol Què impedeix el progrés en R+D+I a Espanya? Dos punts, la necessitat d'aixecar barreres. Abans de començar l'acte, comentàvem amb en Salvador que aquest títol i els continguts que va pensar ja fa molts mesos, quan li vam demanar de tenir l'amabilitat d'acompanyar-nos, els ha repensat i, per tant, estem llestos, disposats i encantats d'escoltar-te, Salvador. Doncs moltíssimes gràcies per tenir-me aquí i per forçar-me a pensar una mica i bé, donar-me l'oportunitat de transmetre les conclusions a les que he pogut arribar, sempre limitades, sempre subjectes a discussió, però, en fi, que em farà il·lusió fer-ho molta. El primer que vull és llegir i comentar allò que vaig escriure ja fa temps, quan el Miquel em va convidar, i que sota aquest títol de Què impedeix el progrés, que després comentaré, justificava d'aquesta manera una mica estranya. A principi dels 80 vaig ser membre del Consejo de Universidades. Amb diferència, el millor que vaig treure d'aquella experiència va ser el contacte amb un home savi, el doctor Don Francisco Grande Covian. Jo l'admirava i seia al seu costat. Tot sovint, enmig de debats acalorats entre els rectors que formaven el gruix del Consejo, Don Francisco girava cap a mi i em deia «Mire usted, Barberà, esto ya lo decía Ramón y Cajal en 1913 y aquí seguimos». Sense amargor, però com a testimoni d'una fallida continuada. Era una exageració, com ho seria que jo digués que no hem fet progressos. Però ens continua mancant aquell pas endavant definitiu, el cop de geni que molts hem somiat i encara esperem. M'agradaria que reflexionéssim plegats sobre les raons per les quals encara no podem dir ni a Don Santiago ni a Don Francisco, que ja han passat pàgina, que no pateixin. Essencialment, el meu diagnòstic és que, sobretot, convé derogar lleis massa generals que ens impedeixen crear institucions diverses i que la tasca d'aixecar barreres no la pot fer cap ministre, sinó tan sols un cap de govern que la prioritzi. Amb aquesta introducció una mica estranya, vaig voler avisar als organitzadors dels Dijous de Ciències, quan ja fa més d'un any que em van convidar,
que potser corria en perill d'enrolar algú que té l'esguard massa posat al retrovisor, i no està gaire el cas de noves iniciatives. Però em van dir que endavant, i els agraeixo especialment la confiança perquè, tot i que és cert que em fixaré en el passat, he pogut comprovar en preparar aquestes notes que el futur de la recerca i de les universitats em segueix despertant l'interès, l'entusiasme i l'ingenu esperit de batalla que sempre he sentit quan m'he posat a rumiar-hi. Una barreja de mira com som i d'on venim i de encara cal anar més lluny. Un cop posat a concretar allò que voldria dir, m'adono que el títol és enganyós, perquè res no ha impedit un avenç importantíssim de la ciència a Espanya, i menys encara a Catalunya, on han florit molts projectes i s'han produït grans avenços. Tot i així queda el regust, de fet la certesa, que molts d'ells s'han fet a pesar de, més que gràcies a l'ajut del marc institucional vigent en cada moment. Així que potser serà millor reformular el títol, preguntar-nos no tant què ha impedit, sinó què ha condicionat o limitat, sense acabar d'impedir-lo, un progrés possible i encara més brillant que aquell que s'ha produït. Com sempre, ens podríem preguntar si ara és el bon temps per als somnis. Hi ha unes expectatives de finançament europeu que podrien fer pensar que sí, que és moment per preparar el terreny, per tal que les llavors caiguin sobre un camp fèrtil, capaç de fer-ne bon ús. Però no falten les amenaces de massa fets externs que poden distreure l'atenció d'aquells que es troben amb nous recursos a les mans, si arriben, i potser no hagin trobat prous energies per millorar les institucions que els han de rebre i els acabin sembrant sobre un sòl poc productiu. Què s'ha de fer per optimitzar els recursos disponibles ara i en el futur, per poder dir als nostres savis antics que no s'amoïnin més? Qualsevol que s'hagi interessat, molestat a llegir informes sobre la promoció de la ciència, de la I+D+I o sobre les universitats, en les seves múltiples diferents versions, formes i biaixos, sap que hi ha amplis consensos respecte a grans trets generals de reformes necessàries. D'informes n'hi ha de totes mides, orígens, de comissions creades per governs, el central o els autònoms, originats per fundacions o per associacions científiques. Potser masses. En tot cas, coincideixen. No? Augmentar la proporció del PIB dedicada a la recerca, facilitar la transferència de coneixement cap al sector productiu, assegurar la qualitat dels projectes dels centres educatius i de recerca. Tot això són intencions compartides. Potser sobre la forma de fer-ho ja hi pot haver més divergència, però no gaire. I en algunes recomanacions essencials, tot i que concretes, jo diria que hi ha unanimitat entre els experts. Per exemple, en què s'ha de canviar la forma de govern de les universitats, encara que algunes persones no hi estiguin d'acord. Però els experts sí que hi estan. Conseqüències d'aquesta unanimitat? Minces. Les agendes de canvi global volen molta feina i sempre es troben raons per no emprendre-les. Per sort, la nostra ciència té empenta i al llarg dels anys s'han adoptat mesures que han trobat cabuda dins els marcs generals existents, a pesar de les seves limitacions, en lloc de modificar-los substancialment, i hem tirat endavant, encara que de manera fragmentària. En això sí que som bons, eh? Catalunya, en gran mesura, gràcies a la saviesa política de l'Andreu Mascolell i l'empenta d'un grapat de científics visionaris, ha trobat marges d'actuació intel·ligents que han permès grans millores dins del marc estret de maniobra del que disposem. Però hi ha lloses que costen de remoure. Per anar posant exemples d'aquesta dualitat entre canvis radicals i intel·ligència adaptativa, donaré alguns exemples parcials, basant-me en algunes de les meves pròpies obsessions. Un problema, quan et jubiles, si tens tendència a guardar papers, és com desfer-se'n o com organitzar-los quan toca buidar el despatx. Jo tinc una pila de memoranda acumulats durant anys de donar la llauna sobre determinats temes. Em recorden velles obsessions i em donen part del guió per anar repassant aspectes on hi ha hagut progressos i altres on encara queda molt a fer. Un d'ells és la necessària internacionalització del món universitari i de la recerca
en diverses dimensions, que em va preocupar des de l'origen de la meva vida professional. Aquesta necessitat d'internacionalització es referia a diversos aspectes. D'una banda, a mitjans dels anys 70, era baixíssima la visibilitat externa dels professors de les facultats d'economia espanyoles, que publicaven poc en revistes casolanes, que fins i tot dedicaven moltes pàgines a traduir textos de l'anglès, i escassos els seus contactes amb els investigadors internacionals de talla. Segur que en molts altres àmbits estàvem igual o semblant, i que fins i tot amb les disciplines més internacionalitzades en aquella època, feia relativament poc que havien anat recuperant-se del trencament brusc que havia suposat la pèrdua de talent i de contactes després de la guerra. Ja fa molts anys, això, però, i aquesta situació ha canviat gràcies a diverses mesures, iniciatives i possibilitats. La nostra ciència ara està plenament integrada en el món a tots nivells, fins i tot els més alts. Per aquí anem bé. Una segona forma d'internacionalització, on encara crec que coixegem, té a veure amb la mobilitat del personal investigador tant als nivells de formació com de permanència. També hi ha hagut canvis espectaculars, però ja una mica més problemàtics. Molts joves catalans es formen a l'estranger, ja sigui en l'etapa pre- o postdoctoral, alguns dels quals tornen al nostre país i altres no. Al revés, potser amb menys freqüència, però en nombres significatius, hi ha també una bona circulació d'estrangers que passen per Catalunya en moments formatius de la seva carrera investigadora. Que la gent es mogui és beneficiós i allò que importa, sobretot, és que el balanç d'aquests fluxos, incloent-hi els beneficis de tenir bons representants que es quedin a l'estranger, sigui positiu. Que el brain drain es vegi compensat per suficients retorns dels nostres joves un cop feta part de la seva carrera fora o la captació d'estrangers de nivell cap a les nostres institucions. De nou, hem experimentat progressos espectaculars en mobilitat, però de manera molt polaritzada. Tenim centres de recerca completament internacionalitzats on conviuen investigadors de múltiples orígens formats arreu del món. Les universitats, en canvi, pel que fa a professorat, tenen moltes més limitacions per atraure talent consolidat, ja sigui recuperant espanyols que treballa fora com incorporant estrangers interessats. Aquest és un tema, el tema, al que dedicaré atenció més endavant. Encara quedava un tercer front en la internacionalització i és el referent a la captació d'estudiants estrangers. No em refereixo a Erasmus, sinó a joves interessats en cursar estudis complets, en particular de grau, i fins i tot de països que els empenyen a fer-ho. Aquest ha sigut un front, una font molt important de recursos per moltes institucions, per exemple, del Regne Unit o dels Països Baixos, que fins i tot han aprofitat l'ocasió per redissenyar els seus estudis i la pròpia organització interna, creant noves entitats, si calia, en forma de colleges, especialment pensats per l'acollida d'aquests estudiants forans. En això no hem demostrat gens de cintura i ens passem d'exquisits. Sembla com si la universitat pública li fes fàstics a guanyar diners exportant el seu saber. Quan fer esforços en aquest sentit i treure'n profit seria un incentiu important per millorar l'atractiu de les nostres universitats, no tan sols de cara a fora, sinó per als nostres propis joves. Entre els meus papers he trobat un article periodístic titulat «Què tendrà que ver el clima con la educación superior?» de fa una trentena d'anys, on ja predicava en aquest sentit. No insistiré en això, tot i que està lligat a consideracions econòmiques i de qualitat que incideixen també en les possibilitats de millora de la recerca i de la docència universitàries. Un altre tema recurrent dins la meva paperassa té a veure amb una batalla encara vigent. Els nostres mètodes de reclutament tenien, fa uns anys, una tendència malaltissa cap a la endogàmia. I vaig escriure diversos diagnòstics al respecte. Igual que pel que fa a la internacionalització, val a dir que avui en dia hi ha institucions que, per la seva pròpia naturalesa, busquen el talent allà on sigui, evitant la temptació de tancar-se en elles mateixes. I que diverses mesures i circumstàncies van afavorint la competitivitat en la contractació. Tornaré a parlar del tema més endavant perquè forma part important de les conseqüències naturals d'aquestes lleis que posen sostre a la nostra capacitat de reforma del sistema de ciència. Però aquest sistema, que és ric i variat, si bé a l'hora de concretar parlaré sobretot de les universitats,
deixeu-me fer un breu balanç dels resultats i de parlar d'altres organitzacions. A Catalunya tenim instituts de recerca, alguns d'ells d'enorme qualitat, i aquest és un dels exemples clars de visibilitat o de vitalitat que demostren com es pot anar progressant dins dels marges limitatius que imposen les lleis generals. Moltes iniciatives que podrien haver prosperat dins de les universitats han trobat oxigen i flexibilitat apel·lant a estructures noves que en certa forma s'han mantingut prou properes a les matrius universitàries, fins i tot geogràficament, com per generar sinergies. Les pròpies universitats disposen també de mecanismes per facilitar les seves relacions institucionals, com per exemple els parcs de recerca, orientats a la seva tasca de transferència de coneixement cap al sector productiu. És cert que no tothom ha tingut accés igual a aquestes formes de flexibilitat, ni és clar que l'esperada pluja de nous recursos, si arriba, pugui canalitzar-se cap a noves iniciatives o a revitalitzar aquelles que es van tallar durant la crisi. Això dependrà de criteris que no sé si estan prou ben definits. En gran part, i a més d'un marc adient, cada institut que jo conegui té gravat els noms i cognoms dels líders que els van inspirar. És essencial poder generar també expectatives per als futurs emprenedors científics. No tinc gens clar que en aquest moment els joves somiadors, que n'hi ha d'haver, trobin marge per prendre iniciatives i rebre la mena de recolzament que van trobar fa anys els creadors dels nostres millors centres de recerca. Jo crec que això és un problema i s'han de generar aquestes expectatives. El CSIC és una oportunitat i un problema. Els seus instituts a Catalunya són una aportació neta del Sistema General de Ciència a Espanya i més ens val poder gaudir d'una part dels seus recursos materials i humans. Malauradament, necessitaria moltes reformes sobre les quals n'entraré. Deixeu-me dir només que, al meu entendre, aniria bé que els investigadors del CSIC poguessin adscriure's directament a les universitats, quan volguessin, afegint muscle i capacitat als departaments, sense necessitat de tancar-se sempre amb closques pròpies, més que en aquells casos en els quals la dimensió i el grau d'especialització de les seves tasques ho exigeixin. Igualment, ens beneficiaria poder comptar amb recursos d'altres organitzacions sectorials del sistema espanyol de ciència, com ara el CIEMAT, ara que són tan importants doncs, els temes energètics, que hauríem pogut tenir si les transferències que ens permeten gaudir de l'IRTA no s'haguessin paralitzat ja fa molt de temps. En resum, la imaginació política d'alguns dels nostres dirigents, unida a l'empenta de científics emprenedors, han tingut com a resultat progressos molt considerables, en alguns casos espectaculars, però sempre dins d'un món de compromís amb restriccions administratives i legals molt greus i fent ús de recursos competitius provenents de programes estatals, europeus o excepcionalment de fundacions, perquè aquí hi ha massa pocs diners dedicats a ciència. Tot plegat, enginyeria de precisió amb recursos propis molt escassos. Imaginem on podríem estar sense tants obstacles. Ara canviaria. Limitacions i grans reformes, l'exemple de les universitats. En tot això, on queden les universitats, de les quals parlaven aquells rectors a inicis dels 80 fent-se ressò de problemes als quals ja s'havia adreçat, sembla ser, Ramón y Cajal? D'entrada, són les institucions de recerca més potents quantitativament i, per tant, més plenes de possibilitats d'inclinar la balança de la qualitat i de l'empenta. Però potser per això també les més exposades a ser víctimes de la tendència política cap a igualar els diferents, a homogeneitzar, a regular segons un patró fixe, quan en realitat hi hauria moltes raons per deixar que es diferenciessin. Deixant de banda institucions privades que emeten titulacions universitàries, a vegades potser no mereixen dir-se aquest nom, les universitats públiques es regeixen per normes comuns que les encotillen. Una molt decisiva és el predomini de la contractació de professorat universitari com a funcionari públic i les conseqüències que això comporta. Jo sóc de funcionari públic i una de les que no diré, perquè crec que no són certes, és que no hi hagi, és que treballem menys els funcionaris. Ho som per accident i ens hi dediquem a cor. Però sí que hi ha altres problemes. D'una banda, l'homogeneització salarial, que limita decisivament la competitivitat en la contractació de professorat del més alt nivell,
en aquelles especialitats, sobretot, on el mercat està internacionalitzat i els salaris dels professors, a més d'altres condicions laborals, excedeixen els límits d'allò que permet la funció pública espanyola. D'altra banda, també l'obligatorietat d'una forma d'accés a la funció pública i de progrés dins de les diferents escales, que no té en compte que la captació de professorat té característiques especials que requereixen normes diferents que les que valen per altres funcions dins del servei públic. Per ser concret, som molts els que creiem que el procediment de tenure track és superior a les pràctiques actuals, per molt que algunes, a poc, intentin acostar-s'hi. Els controls d'entrada haurien de ser, al nivell de doctorat, molt més rigorosos. I, en canvi, a partir d'una contractació inicial ben competitiva, els progressos dins de la professió, de nivell, tant de nivell com de salari, haurien de ser una competició del professor investigador amb ell mateix i no obligar a competir en successives proves contra tercers. Com molt bé hem argumentat moltes vegades la Genoveva Martí, els actuals mètodes de repetits concursos al llarg de la vida acaben sent, sovint, falsos controls aplicats sobre persones, fins i tot d'aquelles que no sempre havien sigut seleccionades inicialment amb criteris competitius. Doncs bé, aplicar criteris de tenure track sobreposant-los a la legislació estatal sobre funció pública s'hi pot aproximar, però és gairebé impossible de fer-ho sense molts accidents. I per fer-ho s'exigeixen treballs de filigrana que no sempre poden donar els resultats desitjats. Per exemple, si tu t'has compromès amb gent en uns terminis i ve el Montoro i et paralitza la cadena de contractacions durant 5 anys, tot se'n va en orris. És tan senzill com difícil d'assolir aquest sistema degut als destorbs que s'hi oposen i que es tractaria només de buscar activament els doctors més prometedors des de l'inici i deixar que s'esmercin per progressar i excel·lir. Reconec que la llavor de tenure track ja és modestament present en el nostre sistema, a través, per exemple, del programa Serra Húnter, però pels pèls, i que també hi ha possibilitat d'oferir estímuls salarials previstos pels rectorats i diferents formes, però poc desenvolupades, tot i que en algunes lleis en deixin els marges per fer-ho. Assegurar que un sistema salarial flexible sigui just i eficaç no és tampoc senzill i exigeix controls severs. I d'aquí vindran les necessitats de canvis en la governança. Igualment, garantir que els procediments d'estabilització basats en un sistema de tenure que poden acabar amb acomiadaments al cap d'anys de feina siguin defensables també reclama garanties. Però l'alternativa no és evitar els perills de corrupció mitjançant l'homogenització pel cap baix o un sistema de cues, sinó donant força i alhora responsabilitat als dirigents universitaris, permetent que les comunitats autònomes es facin responsables de que el govern de les universitats sigui fort i es pugui sentir recolzat si busca projectes i formes de govern innovadores. Hi haurà qui cregui que l'actual sistema de govern, basat en rectors elegits per sufragi universal, amb el recolzament de consells socials més ben intencionats que efectius, és el més realista en un món imperfecte i que representa un equilibri raonable o fins i tot un avenç. Però per mi no és cert. Dificulta que els seus dirigents prenguin iniciatives ambicioses, es proposin diferenciar-se les universitats unes d'altres, innovin, competeixin i s'especialitzin si cal. No té sentit, entre altres coses, a nivell ja espanyol, que dues comunitats tan diferents, diguem, com La Rioja i Catalunya, s'hagin de regir pels mateixos principis organitzatius. Derogar lleis homogeneïtzadores, obrir camins cap a la varietat de formes contractuals i de mètodes de govern i control, deixar que siguin els governs autonòmics els qui defineixin i puguin canalitzar les seves aspiracions. Molt demanar, oi? És per demanar que no quedi, sobretot si és amb raó. I si no passa, doncs seguirem endavant buscant solucions parcials, però conscients de que no són, en el millor dels casos, sinó solucions de second best o de third best. Ara canviaríem aquí, no sé si... Fins ara he parlat de generalitats, però anar destacant que el gran filó de ciència encara no prou ben aprofitat i en el qual podríem invertir amb molt més gran rendiment és el sistema universitari públic. Les limitacions a les quals estan sotmeses han portat a buscar camins propers, a millorar-ne diferents aspectes, a obrir possibilitats, però encara hi ha molt a guanyar i
i amb l'arribada de nous recursos i la possibilitat de renovar gran part del seu personal, la forma amb la qual s'afrontin les noves contratacions serà determinant pel seu futur, perquè la gran millora ha de venir de les persones, dels professors i investigadors, que són els que fan les coses. A Catalunya, a part dels procediments de contractació comuna a tot l'Estat, tenim un parell importants de possibilitats afegides per incorporar-se a les universitats. D'una banda, ICREA, impecable, serveix a tothom, universitats o centres. Tant de bo pogués contractar més gent i que els seus beneficis poguessin arribar més lluny. I que les universitats, insistiria jo, trobessin la forma d'integrar al màxim els seus adscrits. D'altra banda, el programa Serra Húnter. Celebro que es pugui seguir endavant i que vagi incorporant novetats en la bona direcció, a part de la idea mateixa d'una contractació laboral. Introduint la fórmula de tenure track per als lectors, obrint pas a la contractació de catedràtics i agregats en millors condicions salarials que fins ara, aportant recursos als nous arribats i alleujant costos a les universitats mitjançant el cofinançament dels nous incorporats. Tot això són passos endavant en el nou projecte que està en discussió. Tot i la vocació d'aquest programa d'anar obrint camí per l'arribada d'investigadors de qualitat a tots els nivells i que la seva nova etapa reservarà més recursos per als sèniors, de moment s'especialitza sobretot en finançar lectors, que és el nivell al qual les universitats tenen tendència a proposar. Benvingut sigui aquest camí, però té límits molt marcats pel que fa a la internacionalització i a la recuperació de catalans a l'estranger. Pensant en ells, jo voldria ara fer una proposta. Plantejar l'oportunitat que a la Universitat Pública Catalana s'obri un programa específic per la incorporació de nou professorat d'alta qualitat investigadora provinent de fora del sistema, de qualsevol nacionalitat i origen. Un programa que les universitats puguin sentir seu, que el govern pugui sentir seu, que trenqui reticències perquè ajudi a tothom i perquè estigui basat en un coneixement realista de com s'han de fer les coses per tenir èxit i donar exemple de la nostra capacitat creativa per damunt d'obstacles que de moment no podrem superar. Què tinc al cap i per què? D'entrada, un objectiu clar, que els investigadors d'arreu del món entenguin que Catalunya els ofereix un futur i creguin que incorporar-se a les nostres universitats els permetrà desenvolupar una de les millors carreres acadèmiques que es puguin fer a Europa. Creieu que això és il·lusori? Doncs bé, mireu i crea. No és fàcil, però és factible. Per tal de poder-ho fer, també necessitem que les universitats adoptin aquesta contractació amb entusiasme, sense reserves, fent dels èxits en atraure talent fora, de fora, un orgull propi. Per això han de sentir que el programa els obre possibilitats de brillar, de servir a objectius que puguin fer-les millor, més visibles en el món, pujar graons en aquelles àrees en les quals tinguin possibilitats i voluntat d'especialitzar-se. Els equips rectorals hi han de trobar la possibilitat d'anar més enllà de gestionar l'escassetat i resistir pressions, de tenir iniciativa, sentint que el programa recolza les seves expectatives i les d'aquells que ambicionen el millor per la seva institució. També han de sentir que el programa aporti a l'estabilitat i a les possibilitats de millora dels que ja formen part de la universitat, que afegir gent de fora també obri camins per ells, que les oportunitats d'un i altre siguin complementàries i no substitutives, que això voldrà dir més diners, naturalment. Il·lusori de nou, mireu el pa que porten sota el braç els ICREAs. Mireu a tot allò que podria permetre's una universitat on proliferessin els beneficiaris dels fons europeus més competitius, els IR6 o dels programes d'èlit dels ministeris espanyols. I si això també obrís camí, per fi, a un mecenatge potencial que mai s'ha acabat de creure els qui podrien aportar recursos, s'han d'explotar idees que tenen cabuda amb noves versions de les lleis, perquè fins i tot, si és tímidament, cada cop es van filtrant noves possibilitats en els textos legals que no sempre es llegeixen amb atenció. Jo crec que es podrien articular mecanismes dins d'un pla general de captació de professorat, fins ara extern al nostre sistema, que també beneficiïn de manera clara els que ja hi són. Procuraré argumentar-ho amb algun detall. Abans, però, deixeu-me dir per què em sembla que cal separar aquest programa
d'altres mètodes de captació ja existents. I això em portarà a parlar d'obvietats que, de tan evidents, es poden passar per alt i posar en perill un nou programa i abocar-lo al fracàs si no es tenen en compte. I és que els investigadors establerts tenen vida, tenen edat, tenen famílies, tenen responsabilitats i obligacions, tenen ambicions. A cada situació personal corresponen motivacions molt diverses per deixar un lloc de treball i aventurar-se a canviar. I també ritmes diferents els hi són necessaris. No es pot perdre temps quan estan oberts a venir. Si algú que volia retornar al país no ho pot fer ara i agafa una feina, diguem, al Canadà, potser quan el busquis ja hi hagi format allí una família i tingui un laboratori i uns compromisos. Si té fills en edat escolar i a punt d'acabar els estudis elementals, potser podrà tornar, però no si ha passat un any i ja són a l'institut. Si s'està divorciant pot ser mòbil, o si s'acaba de casar i veu oportunitats de trobar feina per la parella, però no altrament. Per tot això, un dels problemes que han tingut alguns programes venen de la manca de personalització, de la rigidesa de terminis i de la lentitud de processos burocràtics. Per tant, em sembla que un programa d'incorporacions hauria de ser massiu perquè tingués impacte i tenir algunes característiques especials. Una, la flexibilitat temporal. Vols caçar els millors quan estan disponibles, no quan ho diu el DOC o el BOE. En tot cas, que s'incorporin després, però que la certesa de que podran fer-ho a la universitat que el vulgui contractar sigui immediata i oportuna. Per això crec que un programa de captació ha de donar crèdits plurianuals a les universitats perquè puguin gestionar la contractació d'aquesta part de professorat en el moment oportú, passant-hi temps, si cal. I després, en tot cas, incorporar-los a categories a determinar, ja siguin definitives o algunes molt importants que puguin servir de pont per tal que després, amb temps i calma, però amb certesa, es puguin incorporar dins de les escales habituals, si s'escau. Però la immediatesa és essencial. I també que els pressupostos donin prou diners perquè el programa no sigui testimonial, sinó massiu. Les coses noves, i vegem i crea, s'han de començar amb empenta. El programa hauria d'afegir recursos, no de treure'ls de partides existents. Una idea important és la d'establir possibilitats, per exemple, de premiar els que millor aprofitin el programa aportant a investigadors que generin ingressos, no utilitzant aquests ingressos per compensar altres coses, sinó afegint-los diners, en lloc de desviar-los per compensar els menys actius. Diners que en part es podrien fer servir per accions complementàries que garantissin el progrés acadèmic del professorat que ja està donant servei i espera promocions, molt cop merescudes. Sobretot tenint en compte que les interrupcions degudes a la suspensió de noves places durant l'era Montoro va crear una aglomeració de professors en espera que en molts casos va comportar la pèrdua de persones vàlides i en d'altres trencar expectatives justes. Cal engrandir el nombre de beneficiaris d'un pla d'aquest estil, creant incentius per a tothom, que els de dins també vegin que l'arribada de gent de fora els és beneficiosa directament i no només de manera indirecta. En concret, cada universitat, potser mitjançant contractes programa, podria proposar plans de contractació ja madurats després de processos interns d'exploració de les possibilitats i presentar-lo a l'aprovació de jurats exigents i justos. I un cop rebuda l'autorització, procedir a una oferta immediata. De nou, això és il·lusori. Tampoc. Veieu ICREA o l'I3 o els panells de l'IRC. Es poden fer avaluacions molt ben fetes, però s'ha de voler. És qüestió de confiança mútua entre l'administració i cada universitat. Fàcil de cimentar si aquesta s'esmerça en la feina, sap demostrar altura de mires i valora l'ajut que el programa pugui aportar també als equilibris interns, concentrant-se en una feina que pot ser gratificant si es fa bé. Una feina que requerirà coneixements micro, detallats, i que encara que no penso només en catalans a l'estranger, sí que podria començar per una campanya que donés credibilitat a través d'ells, un cop degudament contactats al nou programa. Ja he dit que guardo papers antics. Un dels primers
que he trobat, no? Es titula Sobre la posibilidad de recuperación de economistas españoles en el extranjero. I el vaig enviar al ministre Maravall fa 39 anys. Va ser l'arrel d'això que em van anomenar per formar part d'aquell Consejo de Universidades on vaig trobar el doctor Grande Covian. Vols arreglar una cosa? Mira, fes-ho. Però no era l'instrument adient. Aquesta setmana m'ha sortit, per sorpresa, d'un altre canaix, una esmena que vaig presentar al projecte de la LRU per facilitar la tornada de gent a l'estranger. I aspectes connectats, com ara les convalidacions de títols estrangers, m'han tret la son i l'humor, molts cops. Com és que segueixo insistint i posant la banya? És que crec que encara tenim molt a fer i que experiències ja en marxa ens permeten entendre que sí, que és possible seguir avançant si trobem la forma d'actuar adient per cada tasca, per cada institució, i fem programes especialitats per cada finalitat i aprenem dels obstacles trobats en altres camins. Si us sembla bona idea, us animaré a que feu campanya. Bé, torno a l'inici per acabar. Com veieu, he acabat proposant ajustos dins d'un marc possible. És la nostra especialitat, el destí. He començat especulant sobre canvis radicals i acabo proposant un nou programa. Crec que ambiciós, però ajustat als marcs legals existents i consistent amb les actuals formes de governança. No sé si podrem girar-nos cap als nostres antics i dir-los que quedin tranquils. Pel que fa a canvis radicals, segurament que no. Encara que a mi em sembla, per experiència, que la ciència té una virtut molt important, que és un punt de trobada entre sensibilitats polítiques molt diverses i que, per tant, hauria de ser un dels primers temes sobre els quals s'hauria de començar a buscar acords polítics d'abast quan se'n vulguin trobar. Més val començar per coses en les que us pugui estar d'acord. Mentrestant, espero que seguim afinant dins dels marges d'homogeneïtat forçada en què vivim i la internacionalització, obertura i generositat de les nostres universitats les permetin acompanyar a altres centres, com els hospitals, les empreses i els instituts de recerca en les seves tasques comuns de crear riquesa física i intel·lectual. Bé, doncs moltes mercès, Salvador. Has tocat molts pals, molts temes, i realment, bé, has incidit o has passat una mica per sobre d'un grapat de coses que cadascuna d'elles, doncs, realment penso que fa pensar i reflexionar, no? I segurament hi haurà algunes coses a dir. Jo ara voldria donar la paraula a les persones de la sala. Ja veig que a través de les preguntes i respostes i del xat també hi ha moviment. Llavors ens ho mirarem de conduir. Per tant, algú de la sala té desig, vol fer una pregunta, si us plau, sí. Jo tenia dues preguntes. En primer lloc, aquest nou programa d'acollida que proposes, no? A veure, si entès bé, es diferenciaria d'ICREA en què proposes que el gestioni cada universitat autònomament i una mica en competència entre elles. És això una mica? No, sí, evidentment, a veure, ja he mencionat ICREA, he mencionat el Serra Húnter. Jo crec que ICREA funciona molt bé i no se l'ha de destorbar, i ja aporta, i només m'he permet una petita observació, que és que a vegades, a lo millor, no sempre les universitats troben la millor manera d'acomodar els ICREA, donant-los potser més protagonisme en alguns aspectes en què podrien també jugar-lo, no? Però ni em correspon ni tinc objeccions al paper d'ICREA. Ja he dit que tant de bo que pogués tenir més oportunitats de contractar més gent, perquè jo crec que
fins i tot el llistó és tan alt que encara trobaríem gent extremadament qualificada per seguir-li afegint. Però clar, també és un sistema. El Serra Húnter també té una certa vocació d'aportar gent de fora a tots els nivells, però les universitats potser no l'acaben de fer seu, no s'hi acaben de sentir prou còmodes. Ja. I jo crec que amb les millores que s'introdueixen doncs hi haurà coses que podran anar bé, però també té recursos limitats. I llavors la meva proposta és, efectivament, primer, que hi hagi un pressupost nou per fer això, que ningú se li acudeixi fer això a canvi de... Ja hi ha prou escasseses, arriben diners nous, hi ha molts calaixos a omplir, omplim aquest. Aquesta és una primera cosa. Segona, les universitats poden tenir reticències i també tenen autonomia, tenen una sèrie d'orgulls propis. I algunes, potser, quan parlaves de competència entre elles, clar que hi ha d'haver un grau de competència perquè les persones són escasses i, per exemple, jo crec que ICREA, quan jo el portava, vaig poder observar que per alguns grans investigadors, doncs, ja no a nivell salarial, sinó a nivell de facilitats de treball i de coses, doncs, diferents centres s'esgarrapaven per aconseguir-los. Però aquest no és el més important. El més important és que les universitats ho fessin ben seu, no? Ben seu. Primer, perquè si es fos de veritat que els hi afegissin recursos en els pressupostos de ciència per aquest programa, doncs n'hi hauria més. Però també perquè poguessin tenir un bon paper. Un bon paper. Però el paper també comporta obligacions. És a dir, que hi hagués marge de temps suficient perquè això pogués ser el que aquestes coses són sempre, que és un treball artesanal. Això de recuperar talent no es fa a cop de doc, no es fa a cop de convocatòria. Això es fa treballant-hi persona a persona, fent crides a gent que ni s'ho han plantejat i fent-los veure que hi ha noves oportunitats. Mira, ara recordo el Rossell, un dels primers, que va morir fa poc, un dels primers ICREAs, el dia en què vaig fer una presentació pels catalans que venien al Nadal a passar aquí i els hi vam explicar ICREA de la primera vegada. No s'ho creia. No s'ho creia. Va ser dels primers. Per tant, sí, jo crec que les universitats ho han de fer més seu i com que hi ha raons que entenem tots perquè les universitats internament també gestionen amb justícia i les aspiracions de les persones que hi han estat treballant, aquest programa hauria de ser intel·ligent, proporcionant a través dels fons, preveient fons que també l'administració pogués posar per fer, per col·laborar en donar noves oportunitats a la gent de dins a mesura que s'anessin fent obertes possibilitats a la gent de fora. I això no és tan difícil, perquè hi ha gent que està esperant per ser catedràtics i són 4 duros fer-los catedràtics. S'ho han de mereixer, val? Però sobretot no pot haver-hi raons econòmiques perquè no puguin fer-ho. Pues si cada vegada que fas un estranger o una persona catalana que ve de lluny, això garanteix que dues persones que ja estan esperant, sobretot ara que hi ha hagut aquesta parada bèstia durant anys, estan esperant el que justament els correspon, doncs per què no? No? O sigui que jo estic... Que sí que competeixin també les universitats, perquè si al final hi ha una persona que vol tornar i que tant li fa en un lloc o en un altre, doncs anirà al lloc que el tractin millor, que el festegin millor, fins i tot, que pensin més. I això no sempre vol dir les més riques, potser vol dir les que estan més interessades, les que tenen més espai de laboratori, per exemple. O sigui que hi ha formes de competir que no són formes de ric i pobre, que són formes d'entusiasme, de promesa justificada de futur. Hi ha moltes coses que es poden fer.
que hi hagi competència, que després n'hi hagi més per uns que per altres, això serà inevitable perquè uns faran més que altres, i uns tindran més necessitats i més capacitat d'atracció. Però jo crec que totes les universitats s'haurien de tenir garantida la possibilitat de fer-ho a través d'uns programes que a més fossin prou flexibles a través del temps, perquè si no arribes a un termini i puguis tu ajustar-te internament, i que sapiguessin que en 3 anys en poden fer tants o quants, d'una manera corredera, i que llavors, això sí, les que no ho fessin gaire bé, doncs haguessin de cedir territori a les que sí es marxessin més. Joaquim, acosta't el micro. Més a prop? Sí. La segona part de la pregunta té a veure amb el paper de les agències d'acreditació. Si ICREA no té cap paper, l'ACU no té cap paper amb l'esquema de funcionament d'ICREA. En canvi, les universitats, amb els programes que hi ha vigents ara, sí. Aleshores, amb aquest programa que tu proposes, hi dones algun paper a l'ACU o a alguna agència d'acreditació? O en general, què n'opines? A veure, jo aquesta preocupació, aquest nivell de detall, com tu comprendràs, ni em tocava ni he tingut tampoc l'oportunitat de fer-ho, perquè aquí també hi ha una mica de brindis al sol, de dir, escolteu, aquí ja estan venint moltes coses. Aquí estan venint una llei de la ciència espanyola, aquí està venint una llei de la ciència catalana, aquí està venint una llei d'universitats. I una de les coses que jo veig que hi ha a dins d'aquestes lleis, hi ha gent que és bona introduint possibilitats com aquell que no vol i que moltes vegades no les sabem veure i no les sabem explotar. O sigui que s'ha d'estar atent en aquestes petites coses noves, potser petites figures que sembla que surten i que no saps ben bé per què surten a l'article 33.2, saps? Bueno, això és un aspecte. Per tant, a mi m'ha semblat que no era el moment de dir una cosa molt precisa. Sí que he insinuat, perquè crec que és molt important, la qüestió de la rapidesa i de la immediatesa i del compromís. Llavors, quina és la meva opinió? Bueno, la meva opinió sobre la NECA és molt desfavorable. Ho he sigut sempre i ho segueix sent, perquè per aplicar un algoritme més o menys desencertat no cal anar a reunions. 3 d'aquí, 2 d'allà i prou. No. Per tant, la meva opinió de l'ACU és molt més matitzada, encara que poc qualificada, perquè no he tingut ocasió d'interaccionar-hi. Però tampoc em sembla catastròfic que en altres situacions doncs es creïn coses que poden ser prou respectables. Per no posar ICREA, posaré un exemple. Una cosa que, modèstia a part, vaig fer jo, que és l'I3. A l'I3 ens vam trobar que, escolta, allà hi havia tots aquells munt de gent valuosa que tenien Ramons i Cajals i que els hi comptava el rellotge i que estaven a punt de no saber què fer. I vam dir, bueno, doncs, a veure, fem un programa que els englobi, però no només amb ells. També hi pot haver gent molt valuosa que no ha entrat a través d'aquest programa i que si passa els mateixos criteris que els exigirem amb ells, també han de poder entrar. I l'altre dia, per una casualitat, 16 anys després, veig que l'avaluació I3 ara té una valoració bastant bona. Coi, vaig quedar molt content. Vull dir que a vegades no és una ofensa cap a una agència que es regeix per unes normes generals que s'apliquen en una determinat nivell de parsimònia, si se la té en compte en part, però el programa intermedia entremig. En particular, jo et diria que una de les coses que m'amoïnen, però que no he volgut ser molt precís, és que no pot ser que triguem 2 anys i mig em dir-li a un senyor que ha sol·licitat una cosa
si li donarem el millor, si passa un concurs, el millor. Que, per tant, el que hem de tenir és un mecanisme que si una persona, ja sabem d'una manera expeditiva que val, se li pugui dir, tu vine aquí i tens un contracte. Ara, que aquest contracte s'ha d'afinar molt i per això s'han de mirar aquestes noves lleis que surten, etc. Perquè, a lo millor, una molt bona idea, diguem, del programa Serra Húnter és que acabin siguent professors de ple dret de la universitat i, per tant, ho passin tot. Per tant, aquestes persones, a lo millor, en una primera vegada, però dic especulant, perquè no vull ser molt precís, potser en un primer moment haurien de ser objecte d'una negociació ràpida entre la universitat i l'administració dient, escolteu, aquí hi ha els papers que demostren que aquest hem de córrer. Vinga, doncs, som-hi, col·laborant. I llavors, a lo millor, se li dona una posició X que dona temps suficient per garantir-li que durant aquell temps, a través de les acreditacions ACU i de totes les coses que s'hagin de fer, pugui acabar aterrant aquí. Oh, i si després no surt bé? Bueno, pues si no surt bé, no surt bé. Però en el 90% dels casos sortirà bé. En el 95% dels casos sortirà bé. I per tant crec que s'ho val. O sigui que sí, que crec que l'ACU tindria un paper, però que potser no hauria de ser la primera instància, perquè fa unes coses i, en canvi, el programa necessitaria uns procediments d'agilització i de cooperació confiada per part de les dues bandes, del govern i de les universitats, que no tingués les reticències de sempre. Bé, moltes mercès. Tenim un seguit de comentaris i preguntes tant a través del Zoom com del YouTube i també algunes mans aixecades des de la distància telemàtica i també a la sala. Llavors intentaré anar-ho repassant, anant un per un per ordre. Tenim un comentari i una pregunta que ens fa ja fa uns minuts a l'Anicet Blanc, professor de Biologia a la Universitat de Barcelona. Diu el següent, tal com ha indicat el doctor Salvador Barberà, tenim una estructura jurídica que ens fa una cotilla difícil de permetre la implantació de noves estructures i organització de la R+D+I. Algunes són lleis i fins i tot lleis orgàniques de difícil transformació per la necessitat d'un ampli acord dels grups parlamentaris. I posa un seguit d'exemples de lleis, com per exemple la 53-1984 d'incompatibilitats del personal al servei de les administracions públiques, la llei orgànica d'universitat 6-2001, articles 83 i 84, la llei orgànica de modificació LOU 4-2007, la llei de la ciència, la tecnologia i la innovació 14-2011. Tenim possibilitats reals, pregunta, i operatives per aconseguir aquesta transformació jurídica i no prendre de nou el tren de la recerca i no perdre de nou el tren de la recerca en aquest segle, ni tan sols les lleis universitàries han sabut articular adequadament els períodes de formació en graus i màsters que no estan acompassats amb la resta d'universitats europees. I al cap d'uns minuts hi ha afegit fins i tot amb les noves propostes de llei. No sé si en Salvador vol comentar alguna cosa. Doncs aquest és una mica el fons del que m'he preocupat durant aquests darrers dies de posar una mica en solfa i que m'ha portat a passar d'una resposta respecte a la possibilitat de fer canvis molt generals cap a un retorn a propostes molt específiques però que a mi em semblen també pendents. Tot i això, al final sí que he dit una cosa que és una petita bri d'esperança, no? I és que això de la ciència concita més acords de paraula, com a mínim, que altres coses. Hi ha altres coses que ja, abans de començar, ja saps que no aniràs enlloc. Però aquí, de boquilla, com a mínim, sembla que tots estem d'acord. Després, els detalls. N'hi ha alguns, per exemple, he vist molt de refilar, no?
la llei de les, la nova, el projecte de nova llei d'universitats. Jo tots els informes que he llegit sobre la governança a les universitats, per exemple, fet per experts, tothom diu que això, que els rectors estan massa condicionats per la forma d'elecció, per les pressions de tota mena, que se'ls hauria de donar un recolzament més ampli. No tanta gent parla dels consells socials, però jo ja fa molts anys, quan se'n van crear, doncs, hi tenia dipositat unes certes esperances i després doncs, bueno, fan el que poden, però no poden fer gaire cosa, sobretot quan els compares amb el que són els boards de les universitats, de veritat. En fi, ja veig que, en canvi, s'està consolidant també en aquesta llei doncs, aquesta idea de que el vot dels rectors universals doncs, és un gran guany democràtic. Pues aquesta idea, ho sento molt, no hi estic d'acord, no és un guany democràtic, és una pèrdua de possibilitats de fer les coses d'una altra forma. I, per tant, també sóc bastant pessimista de que algunes de les coses que es puguin fer pues, no es faran. Però tot i amb això, jo volia insinuar no? que potser sí que es pot parlar de la transferència de moltes coses d'aquestes cap a Catalunya, si és que es volen negociar coses d'aquestes. Es podria fer, perquè és un tema que està aquí. Vull dir, ja es van interrompre les transferències dels centres de recerca fa molts anys, quan el Tejero va entrar al Parlament. Va ser llavors que es va interrompre i només s'havia enviat cap aquí doncs, les transferències amb agricultura, per això tenim l'IRTA i no tenim altres coses. No? Es podria parlar d'això? No ho sé, potser algú en vol parlar. A mi em semblaria bé que se'n parlés i com a mínim seria un punt d'encontre inicial. Es podria fer. Ara, esperar que tot funcioni, doncs, molt difícil, estic d'acord amb el professor, molt difícil. Per això, al final, al cap d'uns dies de debatre amb mi mateix què dir, doncs vaig pensar, mira, saps què? Fem-ne una que sigui factible i congratulem-nos de que encara en queden per fer. I també hi veig un avantatge, i és que per fer-ho bé s'hauria de fer amb diners addicionals als que ara es dediquen a la ciència, no amb diners vells, perquè llavors seria desvestint-se'n per fer-ne una altra. I amb això em conformaria de moment, esperant doncs, que la política es posés en un nivell en el que fos possible parlar de que Catalunya tingués la seva capacitat legislativa plena sobre les universitats i pogués seguir endavant amb coses que hem demostrat que sabríem fer si poguéssim. Molt bé, moltes mercès. A través d'un YouTube, en Gustavo Ejeaguri fa uns comentaris, diu, molt clarivident, conceptualment impecable, malauradament, amb el pobre finançament que tenim, Catalunya i Espanya, al final poc probable de posar-lo en pràctica. Després afegeix, la decisió i acció política universitària està molt condicionada pels sindicats que tenen mentalitat homogenitzadora. I segueix amb un altre comentari, diu, com anem cap a la internalització de la universitat, diu internalització, no sé si vol dir internacionalització, diu internalització, és a dir, captar professorat i alumnat de fora quan la llengua català-castellà ho acaba limitant. Bueno, són diverses coses. Són bastantes coses. Anem per parts. Òbviament, acabàvem d'insistir en la resposta a l'anterior, que amb els diners que hi ha, n'hi ha justet per fer el que es fa. Per tant, aquestes propostes estan aquí, a part de perquè em feia il·lusió dir-vos-ho, sobretot perquè em feia també il·lusió pensar que algú, quan es vegi les mans plenes, ni que sigui un moment,
Digui, mira, hi ha un calaix nou, posem-n'hi. Això ja em conformaria, que algú pensés que hi hagués una previsió de que hi havia un calaix més a omplir, no cap a buidar. Per tant, des d'aquest punt de vista, d'acord, sense més diners, doncs es fa el que es fa, ja està. L'altra cosa era això de la llengua. De la llengua. Bé, jo crec que fa, no sé, fa 20 anys jo donava algunes classes a Toulouse i el ministre d'Educació d'aquell moment va emetre un edicte, no sé de quin nivell, per al qual es prohibia fer servir neologismes anglesos a les universitats franceses. Bueno, també pots prohibir doncs, que no es trenquin els barratges quan plou molt, però hi ha coses que van de natural. O sigui, per exemple, els holandesos doncs, ensenyen amb la seva llengua, no? En neerlandès, i s'han inventat una cosa que es diuen els colleges, que són una part de la universitat integral, però que integren a part dels universitaris neerlandesos, els nacionals, que vulguin estudiar-hi, doncs també a una plètora de xinesos que han anat allà per fer no sé què, el que sigui, i que el govern xinès els hi ha pagat una quantitat de diners que després es poden utilitzar per fer ciència i per fer altres coses. Però bé, bueno, tot això ve de molt lluny, perquè jo me'n recordo que en algun moment havia fet propostes a la meva universitat per veure si en aquells casos en què teníem doctorants que venien amb beques, que en cas d'haver-se decidit per anar a Anglaterra els haguessin pogut permetre 6 vegades pagar les nostres matrícules, però no, nosaltres no ens els deixaven cobrar aquests preus perquè érem massa purs. Bueno, doncs, si som massa purs, ho som. Vull dir, tots els sants han sigut pobres, o bastants, altres no tant. No, o sigui que bueno, jo penso que això són coses que s'han de posar. Clar, que m'interessa que el català prosperi i que el castellà no es perdi en aquest país, que no s'està perdent, per cert, però bueno, per dir-ho així, però que el català s'estableixi d'una manera definitiva i ferma, i ja està, només faltaria, però escolta, la llengua universal de la ciència és l'anglès i ja està, també. Molt bé. En Josep Domingo Ferrer, a través del xat, membre de la secció de Ciències i Tecnologia, director del programa Serra Hunter, etcètera, etcètera, fa un comentari que és el següent. Diu, el nou avantprojecte de l'OSU envaeix competències que fins ara tenia la Generalitat, com la regulació del PDI laboral. Aquesta regulació, pensada per a les autonomies que no havien desenvolupat la via laboral, xoca amb el que s'ha fet a Catalunya i fa més difícil la captació de talent internacional. Bueno, mira, abans m'he descuidat de dir una altra cosa, però ara li diré al Josep, no, home, i tant, com hi ha gent que està així. Ja he posat un exemple, i l'exemple de la Rioja i l'altre no era baladí, perquè clar, hi ha comunitats petites que tenen una sola universitat i encara doncs, amb les seves limitacions, i a vegades, doncs s'oposen aferrissadament a coses que no podrien fer elles, no? I a més que potser no voldrien fer. Per tant, jo no per això l'última vegada que vaig estar en un consell d'aquests d'un ministeri i que vaig dimitir, avorrit, trobaves, no? Amb aquestes tendències. Però jo, la meva única proposta era molt senzilla, era abolir coses, abolir. Deixa-t'ho estar, vull dir, passa-ho a qui li toqui i ja està, i no t'hi fiquis. I a més, en nom de la complexitat de tot aquest sistema i de la necessitat de que es diferenciïn i de que es facin les coses
a l'aire de cadascú, de les seves possibilitats, de la seva, inclús de la seva indústria i de les seves especialitzacions. En fi, aquestes invasions vindran tot el temps mentre, mentre depenguem d'això, i per això jo crec que, a part de lamentar-nos i de presentar mocions i de presentar altres queixes, doncs sobretot tirem endavant amb allò que sí podem fer. I respecte a la pregunta anterior, hi havia una menció als sindicats. Sí, cert. No ho he volgut tocar, això. No ho he volgut tocar perquè, juguen un paper doncs, sovint molt trist. Molt trist. Sempre confio, com a jove sindicalista universitari dels anys 60, que responguessin a unes mires més àmplies. Però sembla que la homogenització per sota a la que m'havia referit, sí, doncs és un objectiu que, per altra banda, doncs tampoc no sé. Per això també vull reconèixer que hi ha coses per les que val la pena també lluitar, i una d'elles és per recomposar, diguem, la dinàmica que es va perdre en aquells anys en els que no es podien treure llocs de treball i que, per tant, hi ha reivindicacions que són justes. No sé si són les sindicals o si són les de les persones que mai es manifesten, que pot ser molt sovint el cas. O sigui que hi ha problemes de justícia a resoldre, però per descomptat que hi hauria organitzacions que haurien de dedicar-se més a lo seu. Molt bé, moltes mercès. Segueixo llegint un segon comentari, també a través del xat, d'en Josep Domingo Ferrer. Diu, com a director del Pla Serra Hunter, agraeixo els esments que hi ha fet en Salvador Barberà. Estem engegant, això no sé si per alguns dels que ens estan seguint serà primícia o no, ho llegeixo. Estem engegant una branca sènior del programa Serra Hunter per captar talent de fora del sistema universitari català a nivell de catedràtic. La idea serà captar acadèmics de nivell ICREA però que esdevinguin catedràtics a les nostres universitats. Amb les lleis actuals això és possible. Si prospera el sistema concursos de l'avantprojecte LOSU, que és semblant al de la LRU, serà més difícil. Comentari afegit, no sé si vols... No, jo ja he dit que dono la benvinguda a totes aquestes modificacions. Sé els esforços que ha hagut de fer el Josep i altres persones per redreçar algunes de les limitacions del programa, per assegurar la seva continuïtat. És una aportació important. Diguem que, de totes maneres, el que jo volia proposar avui era que tant aquesta com altres institucions que contribueixen a aportar talent doncs es veiessin, diguem, d'alguna forma complementades per un programa potent i massiu. Jo no he posat xifres perquè m'ha semblat que no ni disposava exactament de les quantitats de professorat ni res, però jo crec que fins i tot les universitats petites doncs haurien de tenir una quantitat considerable de crèdit. Una altra cosa és que aquest crèdit se'l puguin gastar si no és fent els deures. Però un crèdit plurianual important dedicat a això hauria de correspondre a una injecció forta. Mireu, jo vaig tenir dues experiències molt gratificants en respecte a aquests aspectes. Per tant, sóc un avorrit perquè en parlo de fa molts anys. Però abans de ser director d'ICREA vaig ser secretari del programa Propio. No sé si alguns dels més veterans recordeu el programa Propio. El programa Propio era un programa que permetia de manera molt personalitzada concedir càtedres a persones de qualsevol origen que fins i tot no haguessin seguit la carrera acadèmica de cap manera. Quin problema va tenir el programa Propio, entre altres? Va tenir un problema de que no era massiu. Arribava un Propio a Alacant, un Propio a Múrcia,
un a la Universitat de Barcelona. Al cap de 2 anys, el gerent se'ls mirava i deia, nois, escolteu, no pot ser això, no? Sigueu normals. Val? Llavors, en canvi, CREA, vull dir, en 2 anys va contractar 70 o 80 persones i no per això ens van deixar de bellugar la cadira, quan van canviar les coses. Però una cadira ben assentada, 4 potes. Per tant, jo crec que si es fa una cosa així, s'ha de fer amb diners i nous. I si no, doncs, brindis al sol i ja està. Merci. He vist també que Josep Domingo Ferrer tenia la mà aixecada. Jo, si de cas, ara li passaré la paraula, si encara la vol exercir. També podria ser que es donés per satisfet amb el que hem llegit a través del xat i que en Salvador ha comentat. Passo la paraula. Endavant. Eren els comentaris que he fet i crec que les respostes d'en Salvador han estat molt adequades. És el que tots voldríem, que hi hagués molts diners nous i que ens deixessin fer, però això costen totes dues coses. Els diners costen i que ens deixin fer, a vegades encara costa més. Sí, sí, tota la simpatia, Josep. Però, bueno, apretem. Molt bé, moltes mercès. Tenim una altra mà aixecada, també li passaríem la paraula, és en Jaume Porta, antic rector de la Universitat de Lleida. Endavant, Jaume. Oh, i cap del rector. Ah, no, l'antic. Sí. No sé, potser ens ha aixecat la paraula i potser no hi és la mà, però potser no hi és. Sí, perdó. Ara entra. Endavant, Jaume. Fa 20 anys que vaig deixar de ser el primer rector de la Universitat de Lleida. Bueno. I amb el temps que ha passat, m'ha agradat molt sentir el professor Barberà desgranar els problemes de la universitat, que existien en aquell temps i, per el que veig, segueixen existint. Com que vaig ser el primer rector, podríem dir que tot era possible perquè tot estava per fer. I un dels temes que vaig considerar més important és precisament el tema de la política de professorat. Va ser un dels principals problemes interns que vaig tenir, entre altres amb els sindicats, però també és un dels programes que més satisfacció em va donar. En el cas d'enginyers industrials, que no hi havia interessos interns, vam publicar al País, de tot Espanya, un anunci demanant currículums per totes les assignatures de la carrera abans de començar la carrera. I això va permetre fer una selecció de professorat ja que tinguessin doctors i no fossin persones de les rodalies que venien a donar classe com a associats. I això ha fet que aquests ensenyaments s'hagin potenciat molt a la nostra universitat. En la seva intervenció ha passat a puntetes, després ja s'ha mullat més, amb el tema de la governança de les universitats. És un tema que jo vinc sentint parlar des de fa molt temps i sóc extremadament escèptic de que això tingui una solució a la nostra universitat per les pressions internes que hi ha, perquè qui s'atreveixi a tocar aquest tema doncs tindrà unes mobilitzacions molt esperables i molt injustificades, però que frenen totalment moltes d'aquestes propostes que el professor Barberà ha dit. El tema de la tendència interna de la universitat, o d'alguns sectors de la universitat, no vull generalitzar-ho, és la homogenització del sistema. I això frena doncs, moltes d'aquestes propostes del professor Barberà. El tema de la llengua, ahir precisament van fer un homenatge al professor Laporte i van comentar que quan algú a classe aixecava la mà i deia que no l'entiendo, el professor Laporte deia li dono 3 mesos perquè em pugui entendre. Aquests 3 mesos jo faré les classes en espanyol i a partir de 3 mesos el professor Laporte seguia fent les classes en català, tal com havia dit el primer dia. Quan he visitat la Universitat de Lausanne, doncs, ja fa anys,
fan concursos de professorat a nivell internacional, com està suggerint el professor Barberà. També els hi donen, em sembla que són 3 anys, perquè puguin aprendre el francès. I la llengua no és mai un problema. El problema el creen alguns, però realment la llengua no és el problema. Tenim prou criteri per quan tenim amb un curs de màster alumnes de Llatinoamèrica i veiem que no es poden incorporar fàcilment amb alumnes que són en castellà, però les fem en espanyol i no passa res. I també hi ha una oferta dintre de màsters d'assignatures en anglès en moltes universitats. Per tant, no crec que la llengua hagi de tenir un protagonisme especialment negatiu. Felicitar el professor Barberà per la molt interessant la xerrada que ha fet i que a mi m'ha recordat aquells anys que vaig ser rector de la Universitat de Lleida durant 10 anys i que en tinc molt bon record. Moltes gràcies. Moltes gràcies. A veure, he trucat diversos temes. Jo crec que les universitats noves comencen amb moltes il·lusions i que és molt important que les puguin seguir mantenint i renovant-les i creixent, no? I jo me'n recordo, en relació amb això, d'una gran relació que vaig tenir amb la vicerrectora de recerca, la Rosa Solà, no de Lleida, sinó de la Rovira i Virgili, no? I la Rosa va aconseguir diners, esgarrapant d'aquí i esgarrapant d'allà, per fer una proposta de contractació en tota la universitat, que només tenia una condició, i és que el candidat havia de ser creïble com a bon candidat a treure un IRC. I el van contractar i el va treure. Llavors, això vol dir que quan hi ha voluntat, fins i tot en un nivell tan específic, barallar-se per coses d'aquestes valen la pena, no? I una de les intencions de la meva proposta era que cap universitat se sentís menys tinguda en aquestes possibilitats de fer la seva política pròpia de contractació. Per això he insistit en que cada una d'elles, tot i que es pugui establir un cert marge de competència per la globalitat dels fons, se sentís mestressa de la seva pròpia esforç, perquè són ells els que saben aquestes coses. Això és una cosa. L'altra, el que he mencionat de la dificultat enorme de canviar la governança, totalment d'acord. Dificultat enorme. Per raons pràctiques i també per raons, podríem dir, de demagògia. De les dues. Ja tenim la fórmula. Aquesta és la fórmula democràtica i no s'ha acabat el bròquil. Bueno, que es vale. És malament, però és igual. Ara, posats a fer alguna, a generar alguna expectativa, jo crec que això seria més probable si s'haguessin de posar d'acord els rectors de les universitats públiques catalanes amb un govern raonable, que si s'han de posar d'acord tots els rectors de totes les universitats espanyoles amb un govern, raonable o no. Per tant, ja vull dir que no és una garantia de que es pogués fer, però la meva única expectativa de que això es pugui fer sigui derogant lleis homogeneïtzadores i posant en mans de les comunitats posant a prova la seva capacitat de reorganitzar les coses. I això no vol dir, de cap manera, treure'ls drets als estudiants ni treure'ls drets als sindicats. El que vol dir és posar cadascú a fer la feina que li toca. I ja està. Moltes mercès per la pregunta, per la resposta, per totes les respostes i totes les preguntes. Bé, veient l'hora que és, si de cas donaríem una última paraula, que fa estona que està a l'expectativa, aquí a la sala, si us plau. Li podeu passar el micròfon?
Soc Martí Teixidor, soc de Ciències Socials i Filosofia i de la Societat Catalana de Pedagogia. Doctor Barberà, he seguit amb molt d'interès una panoràmica completa, com ja han dit els que ens han precedit, i per tant és tot un directori que ajuda a pensar. I en la mesura que ajuda a pensar, doncs, estant-hi d'acord, a dos punts, poso dos contrapunts, però senzillament per pensar, amb dos constants que tant ha sigut el començament com el final. Un és el finançament, que evidentment surt a tot moment, però jo el miraré des d'una altra perspectiva. Massa vegades he vist estar pendents dels departaments universitaris i altres nuclis, pendents de les convocatòries que hi ha, dels ajuts, etc. I part de les decisions, accions i recerques que s'han impulsat s'adaptaven a aquestes convocatòries perquè era on hi havia els diners. A mi això sempre m'ha irritat bastant i m'ha semblat una mica perversió. A veure, en fi, ho comprenc, però s'hauria de mirar de corregir, perquè cada departament té una persona especialitzada en estar atent a que no se'ns perdi res, no, els últims anys. Clar, això depèn de les convocatòries. I en canvi, potser llavors, jo ja he dit que vinc de més pedagogia específicament i a fer recerca en pedagogia, ciències socials, cal veure les necessitats i en base a les necessitats impulsar recerques i recerca, desenvolupament, innovació, que en el cas de pedagogia recerca vol dir totes les altres ciències que estudien l'educació, neurociència, sociologia, etc., antropologia, pop, incorporar-ho, integrar-ho i desenvolupar, d'acord amb finalitats que han de ser transparents, democràtiques, doncs instrumentació, normes d'acció, etc. Per tant, és una ciència empírica, no? Això ho té solucionat potser la salut, perquè doncs, les necessitats de salut estan a la vista i demanen que s'investigui i la microbiologia, etc etc. Ho té solucionat la tecnologia, que per fer determinades necessiten uns materials, necessiten uns procediments, etc. Però en el camp de les ciències socials, o jo parlo concretament de la pedagogia, no posem l'accent a les necessitats i ens hi perdem. I precisament és un dels camps que està més pendent de les convocatòries que hi ha, etc. Respecte al finançament, per veure aquest contrapunt de que a vegades es gira, es perverteix en certa manera, no? L'altre és la internacionalització, que també comparteixo, estic d'acord i és evident. Però en el cas precisament de pedagogia, si envien la gent a fora, tornen contents i han descobert el mindfulness o han anat a Finlàndia i ens expliquen el que es fa a Finlàndia. I ens expliquen una qüestió del currículum escolar i alguna coseta més. En el millor dels casos ens expliquen com se gestiona la direcció, no massa. Jo he anat després a Finlàndia i miro què fan a la televisió, com està organitzat l'esport, les famílies, etc. Que esclar, allà 200 habitants fan una ciutat, no? I per tant, hi ha unes variables que no es tenen en compte. Es ve amb la recepta, i en el cas de pedagogia aplicat a l'educació, trobo que s'ha de començar fent una anàlisi de la pròpia realitat i llavors dialogar amb altres realitats, però ja, i com que es valora molt els viatges, la internacionalització, etc etc, això dona molts mèrits i tothom s'hi apunta. Per tant, veig, tant com he explicat en el finançament com en la internacionalització, un punt de perversió en el sentit que s'ha d'adequar a determinades situacions. És un contrapunt, però no per... Gràcies. No, moltes gràcies per la part positiva del que em diu i en quant a l'altre, l'únic que puc dir en la meva defensa és que d'alguna forma ja he mencionat la micro i també la personalització dels programes. Jo crec que efectivament parlem d'unes institucions tan complexes i d'una riquesa tan gran d'activitats que passen a dins d'una mateixa universitat, que qualsevol esforç d'homogeneïtzació acaba fent mal, més que bé, no? I que, per tant, doncs, en aquest programa en concret que jo proposava, doncs, hi hauria d'haver molt marge pel treball artesanal. He dit artesanal, he dit orfebreria, no? He dit micro. Vivim gent molt diferent a dins de les mateixes institucions i llavors les formes de fer haurien de ser també diferents. I jo, en economia i en un determinat moment de la vida, doncs, vaig considerar, junt amb la meva generació,
que sortir a l'estranger, en particular als Estats Units, ens obria uns horitzons extraordinaris. Però això no vol dir que en tots els llocs i en totes les especialitats s'hagi de fer de la mateixa manera. Per exemple, en economia és bastant més que raonable anar a fer el doctorat a fora i, en canvi, en altres disciplines molt, molt punteres, és més adient primer fer el doctorat aquí i llavors anar a fer un postdoc. I aquesta diferència té impacte econòmic, perquè resulta que quan el qui fa el nou programa de no sé què és un químic, ho fa tenint al cap el que és el normal en química. I quan el que fa un programa és un economista, potser peca de fer al revés del que faria el químic. I això és gairebé inevitable. Per això, una anècdota. Quan jo era secretari general de Política Científica, la meva directora general de recerca era la Violeta de Monde, que és una lingüista de la Universitat Autònoma de Madrid. I les esgarrifances que van recórrer les espines dorsals de determinats científics experimentals van ser terrorífiques. Tenia una por terrible. Va resultar ser una persona extraordinàriament comprensiva, eficaç, de la que tothom va quedar encantat al llarg de la seva gestió. Però aquests reflexes són naturals perquè les nostres professions són molt diferents, els ritmes en els quals s'han de fer. Per tant, si, i també ara, anecdòticament, jo recordo, fa uns dies, no? tinc diverses amigues que venien de famílies molt humils, van primer començar fent magisteri quan es començava als 15 anys, i llavors van donar moltes classes i llavors van fer la carrera a les nits i que després són professionals molt, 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 molt més ben assentades o jubilades. Però aquests coneixements sobre el terreny de les escoles i d'aquestes coses pot ser que justifiquin altres formes d'internacionalització en cada especialitat. El que jo crec que és innegable és que sempre, en un moment o en un altre, de la formació és convenient haver vist món i que, a més de que ho sigui, els joves que venen busquen aire arreu del món i això no els hi canviarem. I, per tant, més val que el busquin ben buscat i que nosaltres ho entenguem i que els hi oferim possibilitats de tornar quan hagin explorat el món. Però gràcies. Molt bé, moltes mercès. Bé, podríem dir que hem fet gairebé un 40-50 perfecte. 40 minuts de xerrada, 50 minuts d'intervencions, respostes i comentaris. Jo penso que això il·lustra ben a les clares l'interès que ha suscitat la teva presentació avui, Salvador. Moltes mercès a tots i totes els que ens heu estat seguint pel YouTube i pel Zoom. També moltes mercès als que heu estat presents a la sala, també el suport tècnic i especialment moltes mercès, Salvador, per compartir amb nosaltres la teva visió, les teves reflexions i també la proposta que avui has deixat anar aquí a la sala. Moltes mercès a tothom. Gràcies. Tanquem l'acte. Recording stopped.